fer gresca i xirinola. Resulta que celebraven la 50a excursió organitzada per la Llar d'Avis i la manera de fer-ho va ser anant a veure la Moreneta. Uns 108 avis del nostre poble, el passat dia 6, van fer una sortida cap a Montserrat. Van sortir de Santa Eulàlia a 8:45 del matí i sense aturar-se van arribar a Montserrat just per esmorzar. Tot seguit van anar a missa d'11. Sortint del monestir, deixaren anar coloms missatgers que retornaran a Santa Eulàlia, cosa que mai s'havia vist a Montserrat. Per dinar, es van traslladar a Igualada i després d'una mica de gresca van tornar al poble. Però deixem que ells mateixos ens ho expliquin. Molt bé, un viatge molt maco. Sí, sí, ens ho hem passat molt bé, un dia molt maco. I el curiós ha sigut que doncs, el Josep Hernández portava una caixa amb 28 o 30 coloms i els ha deixat anar allà a la plaça de Montserrat. I ha dit que abans d'una hora estarien a casa seva. Això ha sigut una cosa nova. Mira, arriba l'altre autocar. Després hem pujat a dalt a Sant Joan amb el funicular, o sigui, tot molt bé, eh? El viatge és meravellós. A Santa Eulàlia, el local dels avis, amb aquests autocars i aquests viatges, els avis, no podem demanar res més. O sigui, que això és el que s'ha de mirar a conservar i que es pugui fer a Santa Eulàlia, i amb aquesta joventut que us ho porteu tan bé, serà molt bo això.